Fa molt de temps que les rodes de premsa passaren a convertir-se en pura i dura rutina informativa. Probablement, els màxims culpables que no responsables siguem els mateixos mitjans de comunicació. Des del moment en què les rodes de premsa han anat creixent en detriment de les entrevistes personals i en profunditat, cada volta és més complicat fugir de les versions oficials o del missatge de torn establit per el club corresponent. I no estic referint-me sols al València, que també és un mal generalitzat. Les declaracions en una roda de premsa, en la qual en la majoria dels casos se pot fer una sola pregunta i en la que no hi ha possibilitat de replicar, han acabat per ser un contingut més sense lluentor en la gran majoria de voltes. En part entenc als clubs. Quan menys sobresalts per a d'ells, millor. Quan més soroll, més tranquil·litat. Aquella antiga frase de Víctor Espárrago de «la premsa és un mal necessari» ha anat elevant-se a la màxima expressió amb els pas dels anys. Però, al igual que a voltes entenc els clubs, ells també hauran d'entendre que a voltes nosaltres puguem expressar, sempre des de l'educació més absoluta, el nostre escepticisme o contrarietat. Algunes rodes de premsa són més un exercici de fe que una constatació de la verdadera resposta a alguna situació plantejada pel periodista en qüestió. Posa 3 exemples diferents. Ahir, Cristiano Ronaldo s'alçà de la cadira de la roda de premsa prèvia al partit de Champions quan no li va agradar una pregunta sobre la seva sequera golejadora, deixant amb la paraula a la boca i davant el somriure còmplice del seu entrenador, Zinedine Zidane. Davant una falta d'educació com esta, ja els dic jo que ningú cridarà a capítol a la megaestrela portuguesa ni a l'entrenador de l'equip. Este matí, Gary Neville en Paterna s'ha encabotat en recordar per activa i per passiva que allí mana ell i ha rebaixat la tasca del recent incorporat Paco Ayestarán a quasi la de superar el problema idiomàtic. Amb quasi total seguretat no ha sigut ixa la voluntat de Gary Neville, la de llevar-li importància al treball d'Ayestarán. Però cal recordar que sembla algo estrany que el dissabte no admetera preguntes sobre aquest assumpte quan el mateix tècnic anuncia la contractació del basc. I l'hermetisme de dissabte, més el protagonisme d'Ayestarán en les primeres sessions de treball, han destapat tots tipus de rumors. No cal ser un expert en comunicació per a recordar que una de les teories més antigues diu que el rumor naix davant l'opacitat informativa. Recomane al teòric belga Jean-Noël Kapferer. I per a tancar aquesta teologia de fets, podria donar-ne molts més, assistim a la roda de premsa d'avui de Rubi després de l'afer Trujillo. Ahir, el jugador va dir que la premsa mentia i que ell només havia de donar-li explicacions al seu entrenador. Avui, el preparador ha reconegut que el jugador li va demanar no entrar en la llista que ell havia proporcionat per a viatjar a Ipurúa. Després, ha dit que Trujillo és un més de la plantilla i que van a tractar de sumar i no autodestruir-se. A la fi, me costa creure que ací pau i allà glòria en un cas com este. La falta de coherència en el missatge acaba passant la factura de la credibilitat a les parts immerses en el conflicte. 3 casos distints i de 3 clubs diferents per a il·lustrar que sempre que el protagonista parle serà notícia, però que també, quan més s'aseptitze el missatge, més dubtes quedaran en l'ambient i per tant serà més perjudicial a la llarga. Les rodes de premsa són un gran invent que igualen a tots els mitjans de comunicació. A voltes existeixen excessives desigualtats propiciades pels propis clubs. Tots en la mateixa sala preguntant a un protagonista, sense deixar de reconèixer que a voltes els mitjans també s'excedim en la contundència d'alguns interrogants. No pretenc demostrar que són perfectes, Déu me lliure. A voltes és complicat creure en els missatges que marquen les versions oficials. No és res concret en contra de ningú, però moltes voltes veig missatges vostres en xarxes socials quan arriba una roda de premsa de apreteu, digueu-li, pregunteu, i un servidor se queda amb ganes de replegar totes les vostres inquietuds i traslladar-les, però no és possible. Comprenc que els interessos d'una altra banda són moltes voltes antagònics, premsa i clubs, i tot el que vol estirar per un costat una part li interessa a l'altra replegar corda. Però no obliden que aquestes coses solen desembocar en el que deia al principi. A voltes, les rodes de premsa acaben sent més un exercici de fe de qui escolta que un missatge clar i convincent. I en un principi hauria de tractar-se del primer. No creu vostès?